aquí darrere, no hagués estat possible... I en Joc, no? Allà darrere. Gràcies. Això no hagués estat possible sense tots vosaltres, sense els membres de la redacció, sense tu. I tu saps que el nostre pressupost és més alt o més baix. Però jo m'he pres el luxe o les ganes o la il·lusió que em feia de fer-te un petit detall. I davant de tots, m'agradaria que veurés. Abans d'obrir-lo, jo no tinc tanta parla com ell, però donar-li les gràcies perquè els dos som un bon equip, estem fent bona feina i segur que arribarem bé. S'ha ensenyat. De moment, però no, ja està. No sé si ho veieu, una tassa de 20 metres. No pots baixar. Home, ha de ser artista. La gorga val 230 euros l'hora. Fem 2 hores aquí. Són 560. Gran estadista, perquè jo els de mates... 560... 460. Gràcies. És el que deia, no? Que val aquests diners. El que passa és que nosaltres hem d'agrair una persona que a mi personalment, i crec que a tu també, ens fa molta il·lusió, que és l'Isabel Martí Llambrí. És la nostra